president. Senyor Camps, el primer que he de dir-li és que no es preocupe, que li vaig a regalar el meu temps, no vaig a fer-li ninguna pregunta, sinó que vaig a compartir amb vostè algunes reflexions, que sé que me les acollirà amb molt de gust. I ho dic perquè pot tot el temps del món al senyor Blanco contestar-li, ja que la resta segurament li donen una palmadeta en l'esquena i li diguen que bon viatge. Jo li vull dir que vostè el primer que ha començat dient és que el seu currículum està damunt de la taula, el seu currículum professional, acadèmic i mis mèritos. I jo vull parlar dels seus mèrits. I jo li vaig a dir que no crec que tinga demostrats els mèrits per a ser senador. Al igual que li tinc que dir, i no vaig a dir des del carinyo, sinó des del respecte, que vostè era necessari que no seguira al front de la Conselleria d'Economia. Que la reflexió que jo vull compartir amb vostè és que el que ha quedat a càrrec d'això no val tampoc per a la Conselleria d'Economia, perquè ha estat de la mà de les polítiques que ha desenvolupat vostè i, per tant, no és un bon gestor i, per tant, serà un problema per a la Comunitat Valenciana en mans de qui se queda aquesta conselleria. Ara bé, era lògic i era necessari que vostè eixira d'esta conselleria perquè vostè ha posat i ha dipositat a la Comunitat Valenciana en una situació la pitjor que hem viscut mai en temes econòmics. Ara bé, també és necessari que vostè no isca elegit senador en representació de les Corts, i li vaig a dir per què. Perquè vostè no té els mèrits per a representar els valencians i valencianes. I per què ho dic? Perquè vostè ha dit que va a tratar de resolver els problemes de los valencianos, problemes que vostè ha creat, que vostè ha participat en crear. I per tant, jo no li puc donar un vot de confiança per a resoldre els problemes dels valencians i valencianes a aquells que han creat el problema dels valencians i valencianes. I entre ells, vostè ha estat titular d'una conselleria que s'ha gestionat malament, que ha malbaratat recursos, que ha donat via lliure a polítiques oscurantistes, amb manca de transparència, que ens ha situat en una situació econòmica nefasta per a les famílies i les petites mitjanes empreses i els autònoms, que ha creat un sistema de finançament que jo recordo en la primera compareixença en 2007, li vaig llegir les seues declaracions, que va literalment dir que era un sistema de finançament estable i justo, i vostè en aquest moment no va saber què dir-me sobre aquestes declaracions que vostè havia fet en l'anterior legislatura, i en canvi hem tingut que sofrir la vergonya de pactar un sistema de finançament que vostès van tassar en uns diners que després el Ministeri li va dir que li anava a donar més diners i ja no sabien on clavar-se vostès. Que van tindre que fer una reforma de l'Estatut la més ràpida de la història, perquè van fer un Estatut que no complia les expectatives dels valencians i valencianes a l'hora de garantir-nos un sistema de finançament efectivament estable i just. I vam tindre que patir la vergonya de tindre un Estatut de segona i esperar-nos a que els demés desenvoluparen les seves ambicions com a poble, com a autonomia, per a vindre així a reformar un estatut i tindre un finançament almenys mínimament just i que encara a dia d'avui és discriminatori. I tot perquè vostè també va fer una mala gestió a l'hora de pactar el finançament de la Comunitat Valenciana. El paro. Vostè deixa la comunitat en uns índexs de paro, de desocupació, que ja llastraran generacions completes. Per primera vegada en la història, més d'un de cada dos joves en edat de treballar estan en el atur. I això no passa en la mitjana estatal. El fracàs escolar, igual, per damunt de la mitjana estatal. És a dir, deixa la comunitat en la pitjor situació econòmica i social de la seva història i, com comprendran, això són mèrits que jo li tinc que atribuir a vostè, perquè són dades reals i, sobretot, són dades reals perquè, saben, jo en vostè me passa una cosa. I és que vostè, normalment, ve així en unes dades que qualsevol podria creure-se. I jo podria eixir-me d'esta comissió i dir, efectivament, quin impacte econòmic ha tingut la política que han desenvolupat el Partit Popular gastant-se els diners de valencians i valencianes en les coses que fan vostès i que veritablement paguen, la Fórmula 1, etcètera, etcètera. Vale. Però és que quan ets de la porta d'esta institució i te rodeges en les persones que en el dia a dia tenen que treballar o que no treballen, que tenen que pagar les seves vivendes, que tenen que tindre els seus xiquets en escoletes que no poden ser gratuïtes, etcètera, moltes coses que depenen de la gestió que vostè hauria haver dirigit, quan veus totes aquestes coses, aquestes són les realitats i aquestes són les dades. I vostè en això no pot tindre mèrits, no pot tindre ningú mèrit. I per tant, ho sent moltíssim, vostè sap que jo respecte la seva figura institucional, li agraeix el talent que ha tingut en les comissions que ha vingut i
el bon comportament a l'hora de debatre en l'oposició, malgrat que l'oposició s'ha vist de vegades en situacions incòmodes, i jo per això, eixe respecte li tinc. Ara bé, els mèrits vostè avui no els té garantits per a eixir de senador territorial, per a defendre i tractar de resoldre els problemes dels valencians i valencianes, perquè a dia d'avui encara vostès no han reconegut que han sigut els responsables d'aquests problemes que tenim. Res més. Gràcies a vostè, senyora Mollà. Per part del grup parlamentari socialista, el seu portaveu, senyor Rubio, don Rafael Rubio, té la paraula.